Catalans, catalanes, no. Vale, va. Jo cuino en català. Jo cuino en català. Jo cuino en català. Jo no cuino, jo parlo amb una carxofa, perquè mira, m'aburro, ho he repetit 200 vegades i estoy hasta el papo. S'aproximen les carxofes. Ha cobert. Us en recordeu? Vigileu! Carxofes a l'horitzó! Aprofitarem perquè no se me'n vagi a la merda, literalment, el mes de les coques. Aquí sota us deixaré l'adreça Estic constipada. Difonguem la nostra cultura, la nostra llengua. Ai, que ploro. Calla. El sucre. Ai, que se'm surt. Ja els tenim fets. Oi, va. Farem 2 finestres. M'acabo d'equivocar. Acabo de fer la finestra donde no tocava. No. No sé què estic dient ja. No sé. Em podeu portar un cafè? Si no ho sabeu, ja us podeu espavilar. Com el papa s'enteri de que no saps que el dia 19 és el dia del pare o dia de Sant Josep, pot ser que tinguis problemes. Jo només t'ho dic. Si ja sabeu, avui estarem fent pets de monja. Pets de monja. Pets de monja. Pets de monja. És que... Ai, m'estic recordant. Torno a començar, No puc evitar-ho. M'agrada l'humor escatològic. Soc catalana, què voleu que faci? Soc tan simple que amb una tonteria així m'agafa les ganes de riure. Avui estarem fent un tortell de reis. A veure a qui li toca la figura. Hola, nois i noies. Salut i força al canut. Oh, quina set. Bé, com anava dient? No anava dient res, perquè començo ara a despedir-me. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui. Espero que... Ho espereu vosaltres també? Sí, doncs espera que torno a començar. Bienvenidos a mi hogar. Amb la crema d'ametlles, i ara el que farem, 3 ous, a donar on m'agrada. Què fa? Heu de fer soroll ara? Així que estic molt orgullosa. Joder, macho. Si voleu que aprovi una cosa, si voleu que aprovi l'altra, qualsevol cosa. Per cert, no m'envieu missatges ara, home. Estic aquí gravant i està fent bim. Prou. Un moment, deixeu-me 5 minuts. Hosti, tu. També us deixaré la caixeta d'info... No, per favor, ens podem cremar. Així que demaneu... Vull celebrar el dia de la moreneta. Molt bé, nois i noies. Espero que em deixeu els comentaris. Espero que deixeu d'enviar-me a WhatsApp 5 minuts. 5 minuts. Deixeu-me acabar de gravar això. I després estic per vosaltres, el que calgui. 5 minutets. Sisplau. Avui és el dia de la carxofa. Vale, ja, del WhatsApp. Mira que arribes a ser sosa, Oi, que sosa. M'ha quedat soso. Soso, escolta'm. I mireu. No mireu. Oh, me cago en Judas. Salut! Feia temps que no feia aquesta guarrada. Ai, ho he gravat. Se't veuen les antenes? Els canals de YouTube, aquests... Això no és 7, això és 6. Cristina, no saps comptar. Oh, se m'ha trencat el mando. Se m'ha trencat! I ara no sé com funciona.
algun electrònic a la sala que em pugui ajudar? Així. A veure, per oblidar. Ajudeu-nos. A què? M'he oblidat. Ai, quin mal. És que estic aquí sentada, Ala, gairebé amb el cul a terra. Ja em diràs tu si no m'han de fer mal les cames, el cul i l'esquena. Una que ja no té uns anys per estar sentada aquí com si fos una índia. Bé, ja no me'n recordo què estava dient. Aquest és el bot... Ets tonta, que ho has de repetir tot 10 vegades. Tota la vida et passarem aquí. Està jugant al Barça, es farà de nit i no haurem gravat res. No! Ara sí que sí. Ja sabeu que quan me'n recordo poso coses. Los catalanes hacen cosas i la Cristina a vegades també, Hola, nois i noies, benvinguts. Una altra setmana, m'he equivocat, però no em dóna la vida, no em dóna. Necessito molts Nadals, jo, a la meva vida, per poder fer totes les coses que vull. El Nadal, un mes que m'encanta... No, un mes, no, Nadal no és un mes, és un dia. Què estic dient? Tengo algo en el ojo. Dongueu-li el dit, dongueu-li no, Cristina. Cristina, normalització lingüística. M'està afectant el 25%. Estic aquí en un racó de casa meva, segrestada. Merda, m'he passat. Repite. Torna a repetir. Em passo la vida repetint. Santa paciència, em moriré estirant la puta massa de galetes. Hi ha gent que vol anar al gimnàs, macho, això ja fas exercici. I després de 3 anys intentant estirar la massa, seguim igual. Shut up! ¡Que me da algo! Venga, comença. Comença, nena, hombre, que s'acaba el dia. Venga! Us cauran les calces a terra. Són la hòstia. No sé si puc dir-ho, però com és YouTube en català, es deixa, no? Els canals d'aquests 7 fantàstics canals... dels canals. On estan els canals? Els canals del canal de YouTube. Allà. Sí. A la capseta... Ara que anava bé, se m'ha de travar la llengua. Però sobretot... Sobretot què, Cristina? YouTube en català. On està la càmera? On està la càmera? Aquí. En català. Català. En català. Vale. 7 canals de cuina catalana, de cuina fantàstica, de cuina a la cuina. I així ens ajudeu a fer més difusió. Difusió o infusió. I ja m'he oblidat del que volia dir. Ai, quina llàstima, Ja no tinc edat, ja tinc l'alemany aquest que està per aquí. A veure, tinc aquí la xuleta. Jo tenia que dir que us ha agradat. Ja m'he oblidat. Perquè m'acabo d'oblidar. M'he oblidat i si m'equivoco, torno a començar. I have a problem with the cortinas. Beneït. Perquè m'encanten els cargols. Aquí no li agraden els cargols. Hi ha algú que no li agraden els cargols? I Catalunya? No ho sé. Bé, tants van donar. Una que està estressada, que porta aquí ja gravant res. Vull dir hola i no em surt. He gravat un hola 50 cops. Sí, aquesta és la meva vida de youtuber, influmierder. Ai, una mosca! Una mosca a la meva cuina. Pa que llueva, He anat a la perruqueria pa que llueva. No pot ploure per Sant Jordi. És una ofensa, una alevosia. No! Cristina, ja t'estàs anant per les branques. Que
No, vaig a dir-ho perquè igual el que té problema sóc jo. No, sí que tinc problema, tinc uns problemes perquè no em surt el vídeo. Estic aquí gravant i no em surt. El van crear els prostíbuls perquè aguantessin... Ja m'enteneu? On aneu? Què ha passat? Que us heu caigut? Haver-nos matat, M'ha sortit malament. Torno a començar. Torno a començar. Tallo, ¿vale? Tinc aquí la xuleta, Tinc la xuleta. Vale. Ja està, ja me l'he llegit. On està la càmera? On està la càmera? On està la meva càmera? Que vull sortir, ben guapo. Són, el nom, són no, és. És. Majestat. Majestat. A veure, nena, elegància i educació. Que ets de la noblesa. Són un fantasma, mira, el fantasma de les navidades passades. Si has fet el tortell i no l'has comprat, el de la fava... Quina sort que tenen, quan fas el tortell. Si no havia caigut jo en... Sense més que dir, ja no sé com despedir això. Adéu.